Som HJS Automation International a Shenzhen, Xina. Programació amb fitxer Java. Utilitzeu un mesurador de tensió per a proves automàtiques. Comprovació automàtica de cada obertura. Comproveu l'àrea, la mida, la rebava, la taca, les boques, les línies, etc. Comprovació del gruix de la càmera 3D. Crea un informe automàticament. I l'informe es pot carregar a més. Oferim una solució personalitzada. Donem la benvinguda a la seva consulta.